us parlaré de tres aspectes importants a l'hora d'anar a buscar feina. L'autoconeixement, la feina objectiu i l'actitud. L'autoconeixement, què volem dir? Vull dir que les persones ens hem de conèixer molt bé abans d'anar a buscar feina. Hem de saber quins són els nostres punts forts. No només conèixer què és el que hem estudiat, quina és la nostra experiència, que això ja ho sabem tots, però el que no sabem tant és qui som en realitat. Què és el que fem molt bé? Quina és la nostra proposta de valor? Què és el que ens diferenciarà d'una altra persona que té els mateixos estudis que jo? Això és importantíssim, dedicar temps a l'autoconeixement. Les persones ens coneixem poc. El segon punt, feina objectiu. Un cop sé la meva proposta de valor, tinc clar els meus coneixements, les meves habilitats, amb què sóc bo, el que m'agrada, també. He d'enfocar-me a tot això, com encaixarà o en quina feina encaixarà millor. Quin és el lloc de treball que hauria de buscar perquè això encaixi. Això és fonamental. No podem plantejar-nos anar a buscar feina i anar a tot, com fa molta gent. Busques feina, i quina feina busques? No, qualsevol. Qualsevol no és la millor estratègia per anar a buscar feina. Ens hauríem d'enfocar en això, saber realment en què som bons i quina és la nostra feina objectiu. I el tercer punt és l'actitud. És fonamental. Moltes vegades anem a buscar feina i no ens adonem que estem amb una actitud negativa. Sortim d'una mala experiència, sortim d'una relació amb el nostre cap dificultosa i, vulguis que no, transmetem una actitud poc adequada. Igualment, que quan no ens coneixem lo suficient o no tenim clar quina és la nostra feina objectiu, anem amb una actitud que, bueno, tot ens va bé. I és una actitud, a més, ens fa perdre la seguretat i la confiança. Si jo no sé exactament on sóc bo i tot m'està bé, segurament no tindré la seguretat i la confiança per contestar les preguntes que em pot fer un entrevistador, que em pot fer una consultora, que em pot fer qualsevol persona que en aquell moment estigui decidint si entro o no a la feina. Per tant, tingues en compte aquests tres elements. T'has de conèixer molt bé, has de saber quina és la feina que s'adequa a tu i als teus coneixements, i tercera, has d'anar amb una actitud positiva, una actitud de menjar-te el món, una actitud de tu ets bo per aquesta feina. Gràcies.